Anatomia d'una professió desconeguda és una instal·lació artística que tracta el tema de les males pràctiques en processos de creació escènics i són 12 testimonis que parlen de la seva experiència professional. El cercle obserosa, no? Es tracta de 12 àudios d'aquests testimonis que expliquen la seva vivència amb una escultura al davant d'una part del cos que han triat que representa aquesta ferida. A més de l'exposició, hi ha unes activitats paral·leles que li diem instal·lacions vives, que són 12 performances de cada un d'aquests testimonis parlant de la seva experiència o de la seva ferida. Tot això va començar amb un exercici personal de com havia viscut jo aquests 20 anys de professió que fa que em dedico a les arts escèniques i em vaig adonar que realment hi havia moltes situacions que potser no havia analitzat de la mateixa manera que podia fer-ho ara amb les eines que tinc sobre processos de creació i cures. Per tant, crec que és un exercici que primer ha de fer la persona però que després pot fer extensiu al seu entorn i a la seva professió. I Anatomia d'una professió desconeguda vol ser una invitació a fer-nos preguntes sobre aquests temes. Creo que cuando estás en este proceso y empiezas a pensar sobre las malas prácticas, pues tu mirada se abre mucho, ¿no? Pero aquí, también porque es algo que me acompaña desde hace mucho tiempo y tengo la sensación que es complicado cambiar, es esta mirada al respeto del cuerpo del otro, ¿no? Cuando miramos especialmente el cuerpo de una mujer, en mi caso yo soy una mujer brasileña, bailarina, entonces hay una mirada que está construida y está apoyada en estructuras patriarcales, machistas y que está en nuestra sociedad, está en un contexto político y que llega a los escenarios, llega a la danza. Es necesario valentía y esta valentía también es algo que se construye y creo que dentro de este proceso Miquel y todo el equipo pues han generado este espacio de mucha seguridad y que nos ha dado esta valentía de poder decir cosas, nombrar cosas y eso necesariamente nos transforma. El tema de les males pràctiques és un concepte molt gran i, per tant, impacta en molts petits subtemes que tenen a veure amb la nostra professió. Estem parlant de maternitat, estem parlant de tracte laboral, estem parlant de jerarquies, estem parlant d'abusos. Per tant, realment crec que desplega una sèrie de conceptes que són comuns en la majoria de professions. La dansa ofereix un testimoni molt especial. Jo diria que un dels objectius és preguntar-nos per les males pràctiques, però sobretot construir nous referents i eines com per sanar tots aquests espais que nosaltres li diem professionals, un espai de creació, però sobretot en com les relacions humanes més i més poden ser espais de cura, de comprensió i de confiança. Yo creo que cada una de nosotras tenemos cierta responsabilidad en este proceso. Entonces yo creo que estamos aquí también porque nos tornamos responsables por lo que vivimos y con el deseo de un cambio. El fet de dedicar-me a la dansa em posa en contacte amb memòries i capes sobre el cos que m'ajuden a entendre més a mi i, per tant, també saber com relacionar-me amb les altres persones, en l'expressió que vull fer escènica i en quin paper vull jugar en com fer avançar aquesta societat que clarament és violenta i que clarament situa en un lloc d'invisibilitat les arts escèniques i les persones que ens dediquem a la cultura.